Bé, i el primer ponent d'aquesta sessió serà el doctor Ferran Sabater, de la Universitat de Barcelona, que ens parlarà de la política sanitària de la Mancomunitat. Sí. Us deia que bona tarda i agrair la invitació del professor Balcells per participar en aquest simposi. Bé, la política sanitària de la Mancomunitat de Catalunya parteix de la voluntat de modernitzar el país i posar-lo al nivell de les nacions europees més avançades. Els noucentistes són conscients que el nivell de desenvolupament i cultura d'un poble es mesuren o valoren per la manera de tractar els elements més febles de la comunitat nacional. Això comportava que les administracions públiques actuessin també en l'àmbit de la salut i el benestar de la població. El concepte de Catalunya ciutat i la voluntat de civilitat o civilització plena comportava també la necessitat de millorar i fer accessibles al conjunt de la ciutadania els serveis públics relacionats amb la salut. Des de principis del segle XX trobem veus que alerten sobre les mancances i deficiències dels serveis sociosanitaris públics i proposen accions correctores, prenent com a models els països més desenvolupats. Els inspiradors d'aquestes reformes foren alguns metges amb sensibilitat social, vàlua professional i esperit patriòtic, com Domènec Martí Julià o Miquel Àngel Fargas. Però l'inspirador ideològic i promotor polític fou, sense cap mena de dubte, Prat de la Riba. Des de la seva arribada a la presidència de la Diputació de Barcelona, inicià una sèrie d'actuacions encaminades a fer possible aquests objectius de renaixença, regeneració i modernització del país. Un instrument importantíssim en aquesta reconstrucció nacional fou la creació de l'Institut d'Estudis Catalans i, en particular, de la secció de Ciències. A la seva empara es constituïren una sèrie de serveis científico-administratius considerats estratègics, entre els quals estaven els relacionats amb la salut. Un primer grup d'actuacions estan, per tant, relacionades amb la higiene i la sanitat públiques, i un altre amb el tema que podríem encabir dintre la beneficència. Encara que la Mancomunitat no tenia competències directes en aquest àmbit, adoptar una funció de suplència de l'actuació d'altres administracions. Respecte a la sanitat, l'obra sanitària de la Mancomunitat cal distingir dues etapes clarament diferenciades. La primera, entre el 1914 i 19, dedicada principalment a l'estudi científic dels problemes sanitaris, a la planificació i a la realització d'algunes experiències puntuals. Els problemes escollits foren el paludisme, la tuberculosi i la grip, que presentaven un abast general amb una forta repercussió social i econòmica. També es donaren subvencions a entitats de la societat civil que ja treballaven en temes considerats d'interès públic. La segona etapa, entre el 20 i el 24, amb la creació del Servei de Sanitat, en dependència ja directa de la Mancomunitat, es posaren en marxa les seccions específiques de lluites antipalúdica, antituberculosa, contra les malalties de transmissió hídrica, la mortalitat infantil, el goll endèmic, etc. I també es realitzaren convenis amb altres entitats que realitzaven funcions de suplència. El Servei Tècnic del Paludisme fou el primer a crear-se, a posar-se en marxa, arrel d'una proposta que va fer el dia 4 de maig del 1914 el doctor Gustavo Pitaluga, que era catedràtic de parasitologia de la Universitat de Madrid, que presentà al Consell Permanent una memòria per estudiar i erradicar el paludisme a Catalunya. Si bé aquest problema no era nou, a principis del segle XX representava un problema seriós per al desenvolupament d'algunes comarques,
per les conseqüències de caràcter tant sanitari com demogràfic, econòmic i social que produïa. Des del segle XVIII i segle XIX es havien dut a terme iniciatives diverses a Catalunya encaminades a la prevenció de les violentes epidèmies de paludisme que eren molt abundants en les zones del delta de l'Ebre i els aiguamolls de l'Empordà, on hi havia els cultius de l'arròs. D'aquest període es presentaren a la Real Acadèmia de Medicina de Barcelona diverses topografies mèdiques que recollien observacions relacionades amb les febres tercianes i quartanes. Però bé, no va ser fins a finals del XIX, el 1880, en què Laveran va descobrir l'agent patogen de la malaltia. I a partir d'aquí es va poder començar, per dir-ho així, a treballar d'una manera, amb una base científica. A l'estiu i tardor de l'any 1902, ja el doctor Gustau Pitaluga havia estudiat el problema palúdic en el delta del Llobregat, que afectava els termes de Castelldefels, Gavà, Viladecans i el Prat del Llobregat. Proposaven en aquell moment el tractament farmacològic amb quinina i la destrucció dels mosquits o les seves larves mitjançant la canalització de les aigües estancades. En la tardor d'aquell mateix any ja es va realitzar una prova pilot de profilaxi química en aquesta zona amb uns certs resultats positius. Per tant, en base a aquests antecedents i a la proposta que els hi havia adreçat el doctor Pitaluga, el Consell Executiu va sol·licitar un dictamen a la secció de Ciències de l'IEC, que poc temps després va emetre un informe favorable raonant que la lluita antipalúdica a Catalunya era possible, necessària i convenient, i que el nom de Pitaluga era una garantia d'èxit, que el primer pas devia ser l'estudi científic del paludisme amb una estadística de morbiditat i delimitar i declarar les zones palúdiques. I senyalava a l'informe de la secció de Ciències les dificultats de caràcter administratiu i social que l'envergadura del projecte comportava, el temps que s'oferien per publicar els resultats dels treballs i col·laborar en les tasques d'organització i inspecció de la campanya antipalúdica. Bé, els treballs s'iniciaren el mateix any 1914 amb l'assignació d'una partida pressupostària i l'any següent, el 1915, es realitzaren dos assajos profilàctics antipalúdics en el delta de l'Ebre. Un amb un grup de persones a través de la quininització, o sigui, del tractament amb quinina, i l'altre amb la protecció mecànica, o sigui, amb les xarxes a nivell de portes i finestres de les cases i dels centres de treball. Aquests tipus d'experiments es repetiren l'any 17, per exemple, se'n fer un a la zona de la Cava amb un grup de treballadors amb una explotació agrícola de l'arròs, i al setembre de l'any 1917 es creà un dispensari gratuït a Amposta on es feien anàlisis de sang per determinar si tenien el paràsit del paludisme i es subministrava el tractament amb quinina. Bé, aquests estudis i experiències profilàctiques, junt amb obres de sanejament, es repetiren en altres zones palúdiques del Principat durant aquests anys, com fou Salou, Almacelles, la zona de Lleida, o el Prat del Llobregat. L'any 1917, el mateix doctor Pitaluga presentà a la secció de Ciències de l'IEC una proposta d'ampliació d'aquest servei tècnic del paludisme
per transformar-lo en un servei d'estudis sanitaris. El mateix mes d'octubre, el conseller de Beneficència i Sanitat de la Mancomunitat, el doctor Estadella, va presentar un informe on exposava la necessitat de crear aquest servei a partir del servei tècnic del paludisme amb tres grans línies d'actuació per intentar millorar l'estat de salut de la població catalana. Per una part, la lluita contra el paludisme, per una altra, una epidèmia immensa que era la tuberculosi i també una altra línia era iniciar l'estudi de l'epidemiologia general a Catalunya com a base d'una futura profilaxi raonada contra les grans infeccions tant endèmiques o epidèmiques que afectaven a la població catalana. La secció de tuberculosi va iniciar els seus treballs l'any 1918 amb dos metges, el doctor Lluís Sayer com a director i Tomàs Seix com a auxiliar. La primera tasca d'aquesta secció fou la recollida de dades epidemiològiques específiques sobre mortalitat tuberculosa a Catalunya i en particular a Barcelona ciutat. Els resultats d'aquests estudis foren presentats en el tercer congrés de metges de llengua catalana de l'any següent, de l'any 1919. A l'any 20, aquesta secció es transformà en un servei de lluita antituberculosa que inaugurà un dispensari al barri del Poble Sec de Barcelona, amb les funcions de diagnosticar, tractar i prevenir la infecció tuberculosa en la comunitat. L'any següent, el 21, es convertí en un servei d'assistència social als tuberculosos, amb un equip d'infermeres visitadores dels domicilis dels afectats per fer una valoració social i sanitària de l'entorn familiar, escolar o laboral i minimitzar la propagació de la malaltia. Es practicaren en aquest ambulatori radioscòpies, és a dir, exàmens radiològics del tòrax i exàmens de laboratori per detectar la infecció en les fases inicials. I a grans trets, l'any 1923, iniciaren les vacunacions profilàctiques amb el bacil atenuat de Calmet i Guérin, que eren dos metges francesos que feia recentment havien posat amb evidència les propietats, diguem-ne, preventives d'aquesta vacunació amb microbis tuberculosos atenuats. I els mateixos doctors Calmet i Guérin van vindre a Barcelona a donar unes lliçons pràctiques sobre l'aplicació d'aquest mètode preventiu. La tercera línia que era, va constituir el Servei de Demografia i Estadística. Aquest va ser posat en mans d'un jove metge, el doctor Manuel Dalmau, que s'havia format en el laboratori municipal al costat del doctor Torró. Aquest jove metge precisament morí prematurament l'any 18 en l'epidèmia de grip que va haver a Barcelona i a tot Catalunya. Aquest servei l'any 1918 va organitzar un curs sobre morbilitat i mortalitat per malalties infeccioses. L'any següent, el 19, enviar una enquesta a tots els metges de Catalunya sobre diguem-ne, la incidència de l'epidèmia gripal en els seus respectius territoris i el doctor Leandre Cervera va preparar
un fulletó amb les mesures profilàctiques contra la grip per distribuir entre els professionals sanitaris. També es va editar un cartell d'àmplia difusió amb mesures preventives enfront de la grip. També estava previst la publicació d'una revista bimensual que es tenia que dir butlletí del Servei d'Estudis Sanitaris que no sembla que no es va arribar a publicar. El 29 d'abril del 1920, el Consell Permanent aprovà la incorporació a l'administració mancomunal de les funcions que per delegació de la secció de ciències de l'IEC venia desenvolupant el Servei d'Estudis Sanitaris, creant-se el nou Servei de Sanitat. Al mateix temps, bueno, es va constituir una comissió de sanitat amb una finalitat assessora, de la qual formaven part el president de la Mancomunitat, el conseller de Beneficència i Sanitat com a sotspresident i una sèrie de vocals que eren el doctor Vitaluga i el doctor Lluís Sayer com a director i subdirector del Servei de Sanitat i aleshores representants de la secció de Ciències de l'IEC que van ser nomenats August Pissunyer i Ramon Torró, un representant de la Real Acadèmia de Medicina de Barcelona, que era el doctor Pere Nubiola, un altre de l'Acadèmia i Laboratori de Ciències Mèdiques, en Benet Oliver Rodés, i el diputat i exconseller, doctor Josep Estadella. En aquesta segona etapa és quan es posa en marxa la lluita contra la febre tifoidea. L'any 1914 havia hagut un brot a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, molt important de febre tifoidea, que va causar un gran rebombori social, va sortir en les publicacions diàries amb visions oposades, contraoposades. Doncs bé, l'any 1920, per dir-ho així, la Mancomunitat se'n fa càrrec d'aquest problema i nomena com a responsable el doctor Jaume Gras i Terrer. L'any 20 s'iniciaren les vacunacions antitífiques amb caràcter profilàctic a diverses poblacions catalanes i també en els establiments benèfics que depenien de la Mancomunitat. El 21 s'envià una enquesta epidemiològica en els metges titulars dels pobles per conèixer la incidència de les malalties d'origen hídric i s'inicià l'anàlisi bacteriològic de les fonts d'aigua i pous tant de beguda, tant de zones urbanes com rurals. L'any 22 s'inicià pel propi servei l'elaboració de la vacuna antitífica que va ser realitzada pel doctor Pere Domingo i també s'inicià l'anàlisi de sang i productes patològics dels subjectes suspectes d'infecció tífica i s'iniciaren també els estudis per a l'abastiment d'aigua potable a diverses poblacions. El 23 s'inicien aquestes obres d'abastiment d'aigua potable i també les d'eliminació de les aigües residuals. I l'any 24 es realitzen desinfeccions de pous i cases que podien tindre relació amb el tema del tifus. Una altra novetat és el de la creació de les brigades sanitàries que es van crear l'any 21 i consistien en uns equips mòbils i d'urgències preparats per intervenir en brots epidèmics o emergències sanitàries. Aquests equips sanitaris, en nombre de 4, ben equipats de personal i material, estaven situats
Barcelona, Lleida, Reus i Figueres. En la delimitació... Bé, això... Una altra cosa interessant va ser la creació de laboratoris dins de l'esquema sanitari descentralitzat de la Mancomunitat. A més dels equips mòbils de diagnòstic i atenció urgent, es feia necessària l'existència de laboratoris d'higiene fixos. Aquesta estructura organitzativa permetia una gran elasticitat, o sigui, tindre llocs fixos, laboratoris fixos i equips mòbils. Una gran elasticitat funcional i una cobertura total del Principat. Això evitava a molts municipis de tenir instal·lacions pròpies, estalviant-los despeses i millorant la qualitat del servei. Aquests laboratoris foren situats a les mateixes poblacions base de les brigades mòbils. Uns altres punts d'actuació va ser la lluita contra la mortalitat infantil. A principis del segle XX encara era un flagell a Catalunya que incidia en una minva de la natalitat i preocupava tant a la població en general com als polítics en particular. I la Mancomunitat, evidentment, no podia restar indiferent al retrocés demogràfic que significava un envelliment de la població i una merma de la riquesa del país. Per això, el 23 d'agost de l'any 1923, dissortadament ja molt pròxim en el cop d'estat del Primo de Rivera, va encomanar amb un pediatre, amb un metge pediatre, el doctor August Brossa, de recollir dades i proposar solucions de caient pràctic referents al problema de la mortalitat infantil. I una altra àrea d'interès va ser l'estudi del goll endèmic i el cretinisme. Els habitants de les comarques catalanes del Pirineu patien amb certa freqüència de problemes ocasionats per la falta de iode en la seva dieta, i això constituïa un veritable problema de salut pública amb repercussions socials i econòmiques. Per pal·liar aquesta situació, la Mancomunitat de Catalunya, abans de la famosa visita aquella del rei Alfons XIII i el doctor Marañón a la comarca de les Urdes, a Extremadura, per la mateixa problemàtica del goll endèmic i el cretinisme, va encomanar l'any 1923 als doctors Antoni Guàrdia i Riba Soberano l'estudi del problema i la proposta de mesures per combatre aquest problema. La visita del rei em sembla que va ser cap a l'any 1929, o sigui que 6 o 7 anys abans ja a Catalunya s'ocupaven d'aquesta problemàtica. El servei de beneficència. També aquí cal distingir dos períodes clarament diferenciats. En el primer, entre l'any 1914 i el 19, en què la beneficència continua en mans de les diputacions provincials, la Mancomunitat comença a realitzar estudis i propostes de millora dels serveis prestats, a la vegada que subvenciona establiments privats que fan funcions de suplència. A la segona fase, entre el 20 i el 24, amb el traspàs de les competències de les diputacions a la Mancomunitat, es produeix una sèrie de canvis molt marcats. La gestió de tots els establiments benèfics, que estava dispersa, cada establiment tenia la seva junta particular, es va agrupar en 4 juntes provincials de beneficència, que estaven formades per 3 diputats provincials i 6 tècnics, per tindre més credibilitat i professionalitat. Es creà també la direcció facultativa per a cada un dels establiments, cosa que fins aquell moment moltes vegades no existia un tècnic sanitari, un tècnic titulat com a responsable d'aquests establiments de beneficència.
i també es dotaren de personal laic i tècnic escollir per concurs oposició per anar, per dir-ho així, fent costat i rellevant en el personal religiós que fins aleshores predominava en aquestes institucions benèfiques de les diputacions. Es van millorar les infraestructures i l'equipament dels establiments propis de la Mancomunitat i s'establiren convenis de col·laboració amb institucions privades que estaven realitzant serveis per a l'administració pública, però hi ha subjectes a una normativa i a una supervisió públiques. El Servei d'Assistència als Alienats de Catalunya. Aquesta va ser una de les primeres preocupacions de Prat de la Riba, ja en fer-se càrrec de la presidència de la Diputació de Barcelona l'any 1907, la reforma i la reorientació de la beneficència provincial. La beneficència pública tenia mala fama i amb raó. Les institucions estaven en pèssimes condicions i eren llocs on la societat tancava o aïllava els problemes socials, com els orfes, els expòsits, els alienats, els vells, els decrèpits, per apartar-los dels ulls de la societat. Però l'esperit inquiet i modern de Prat no podia consentir aquesta situació degradant i incívica en una Catalunya que es volia culta, pròspera i ordenada. L'any 11 es va publicar una extensa memòria que s'analitzava la situació en què es trobava el servei de dements de la província de Barcelona i es proposaven les millores que es creien necessàries. Fruit d'això va ser el nomenament d'un inspector facultatiu del Servei Provincial de Dements de la província de Barcelona, la persona del doctor Tomàs Busquet. I l'any següent, el 13, li fou encarregada l'elaboració d'un estudi sobre la reforma de l'esmentat servei. Doncs bé, per situar-nos, la Llei General de Beneficència de l'any 1849 de l'Estat espanyol distribuïa la responsabilitat de les atencions benèfiques entre els ajuntaments, l'Estat i les diputacions, segons si el problema era agut pels ajuntaments o crònic per l'Estat, i per les diputacions si era transitori o permanent. Però en la pràctica l'Estat incomplia les seves obligacions. En l'any 1914 l'Estat sembla que només tenia quatre, amb tot Espanya, quatre manicomis propis. A Catalunya les diputacions exercien una funció substitutòria dels deures de l'Estat respecte als malalts mentals. Doncs bé, enfront d'això, només constituir-se la Mancomunitat el 6 de maig del 14, el Consell Permanent ja va presentar a la consideració de la primera assemblea un projecte de bases de la incorporació del servei de dements, en què d'entrada ja es reconeixia que comportaria resoldre problemes d'ordre científic, tècnic i administratiu. Aquest projecte contemplava la creació de clíniques psiquiàtriques dotades de tots els medis materials i personals amb la funció d'assils d'observació, diagnòstic i tractament dels problemes aguts, abans de la cronificació i del seu ingrés dels malalts en un manicomi. Aquestes clíniques, una per cada província, estarien emplaçades a les grans ciutats. Un cop fet el diagnòstic, els malalts serien distribuïts en pavellons especials o centres monogràfics. També es proposava la creació d'una colònia agrícola que permetés la vida en llibertat dels malalts no violents. Bé, aquest projecte fou sotmès a la consideració de tres metges especialistes perquè donguessin la seva opinió: el doctor Martí Julià, que era el president de la Societat de Psiquiatria i Neurologia de Barcelona, el doctor Alsina i Melis, i el doctor Busquets
i teixidor. I a la vegada també es va nomenar una ponència tècnica en el si del Consell Permanent relativa a la reorganització i reforma del Servei d'Assistència als Dements de Catalunya, formada per tres consellers, Argemí, Mestres i Riera. Bé, aquests tres psiquiatres doncs van fer els seus respectius informes i no llegirem les conclusions, però sí que arrel de les conclusions d'aquests informes, l'any 15 es va decidir per part de la Mancomunitat edificar una clínica d'observació i hospital per al tractament de malalties mentals als voltants de Barcelona. La compra dels terrenys, finalment, que va ser a Santa Coloma de Gramenet, va ser l'any 16, i a principis de l'any 17 es va obrir el concurs davant projectes arquitectònics, que fou guanyat pels arquitectes noucentistes Pericàs i Massó, que preveia l'edificació de blocs aïllats i sense la clàssica tanca al voltant del recinte. Però la mort de Prat i les limitacions econòmiques van aturar la construcció fins a l'any 27 i la inauguració va ser a l'any 31. El manicomi de Salt, a Girona, era l'únic de propietat, diguem-ne, de la Diputació de Girona i, per tant, de la Mancomunitat, que estava en unes condicions lamentables, tant els edificis com la manca de personal tècnic i auxiliar. I aleshores la Mancomunitat s'hi va posar seriosament, va nomenar un director en la persona del metge Salvador Vives i Casa Joana i es van fer una sèrie de millores bastant notables en aquest manicomi de Salt. Resumint una mica els trets de la reforma que va propugnar la Mancomunitat respecte a l'assistència als malalts mentals, es basaria en el següent: el trànsit del manicomi com a dipòsit de dements a l'hospital psiquiàtric com a centre clínic de diagnòstic i tractament de malalts mentals. L'exemplaritat en l'organització com a servei públic. La diferenciació entre casos aguts i crònics, curables o incurables. L'atenció separada per grups diagnòstics. La sortida temporal sota criteri facultatiu. Fins aleshores, només el jutge podia autoritzar tant l'entrada com la sortida del manicomi. La Mancomunitat va autoritzar en els facultatius a tindre la potestat de permetre la sortida temporal dels malalts o malaltes que es veia que tenien un progrés, una milloria. També es va proposar el tractament familiar o domiciliari dels problemes psíquics, dels problemes mentals, i la creació d'un patronat de dements curats, com un pont de transició d'estar a dintre del manicomi a estar a fora amb la societat oberta. La institució maternal catalana, una altra peça clau, fruit d'una visió avançada i innovadora de la medicina social de principis del segle XX. Era un projecte d'ample volada a realitzar per fases i que pretenia bastir un sistema català d'assistència materno-infantil, integrant els aspectes de protecció, promoció i atenció sanitària, junt amb la formació dels professionals i la recerca científica aplicada. Es volia crear una xarxa assistencial a tot Catalunya formada per dispensaris als barris i poblacions, amb una maternitat a cada província i un centre de referència a Barcelona.
Per tant, hi havia els tres nivells assistencials que coneixem ara, el primari, secundari i terciari. En aquest context, la casa maternal catalana era l'hospital especialitzat o de tercer nivell, un centre de referència i atenció a les grans distòcies, o sigui, els grans problemes de l'embaràs i el part. Aquesta casa maternal era la clau de volta de tot l'entramat de la institució maternal catalana i que finalment fou la que es va construir, que és el conjunt d'edificis de la maternitat de les Corts. És interessant llegir la descripció que fan de la idea que tenien. La idea directriu de la nova institució no fou solament la de millorar serveis construint edificis higiènics dotats de material científic, sinó la de transformar l'esperit de la institució. La maternitat secreta deshonrosa calia idealitzar-la. La casa maternal catalana serviria per a tothom, per a totes les dones del nostre poble, les pertanyents als estaments humils, allotjades en cases esquifides, mal ventilades, i les pertanyents a les classes acomodades de la societat. Hi haurà el departament secret gratuït per a les solteres, les que ningú ha de saber que s'hi troben, però hi haurà una altra secció de pagament pública on les obreres, no d'almoina, sinó amb llurs diners, puguin anar-hi a parir sabent-ho tothom, on aniran a veure-les llurs marits, que no significarà cap deshonor, sinó al revés, i aniran perquè el fer-ho significa una millor garantia per al feliç infantament de llurs infants. Bé, aquesta era la ideologia i el propòsit que hi havia al darrere de la institució maternal catalana. Quatre aspectes més, però només mencionar-los, que són aspectes molt innovadors de la mancomunitat. La planificació sanitària, un aspecte modern que fins aleshores no s'havia plantejat. L'any 14, només acabada de crear la mancomunitat, ja va rebre una sol·licitud per part de l'Aliança de crear un cos mèdic regional per al tractament dels malalts pobres. L'any 17, Prat de la Riba va encarregar al doctor Cinto Reventós la realització d'un estudi i una proposta d'organització racional dels recursos sanitaris sobre el territori. Això es coneix com el Pla de Regionalització Sanitària per a Catalunya, que constitueix el precedent de tots els posteriors plans de comarcalització hospitalària que han vingut durant el segle XX. Té un gran valor doctrinal, aplica la doctrina del sentit comú i el pragmatisme, busca la complementarització des de la base, partint del que hi ha, els metges farmacèutics, asils, clíniques que hi ha sobre el territori, pretén facilitar la col·laboració i coordinació de tots aquests elements infrautilitzats i aïllats per crear una xarxa sanitària moderna i eficaç. En fi, la intencionalitat de fer ja una planificació sanitària comprensiva de tot el territori i amb vistes al futur. Un altre va ser l'interès en la formació dels professionals sanitaris. Així, l'any 17 es va crear l'Escola d'Infermeres Auxiliars de Medicina. Aquesta escola tenia el mèrit d'oferir formació professional a les dones i un treball amb reconeixement social i remunerat en l'àmbit institucional de la mancomunitat, de tal manera que, com dèiem, permetia anar rellevant el personal religiós per personal civil
i format per personal tècnic. També els serveis de cursos ambulants van vindre a suplir, diguem-ne, la formació continuada dels metges, a través de cursos d'actualització, sobretot sobre malalties infeccioses, no solament per a metges, sinó també per farmacèutics, per veterinaris, que van tindre lloc a Reus i a Figueres. L'educació sanitària de la població, també un altre tret modern i avançat. A principis de la Mancomunitat es va constituir l'Institut d'Educació General. Doncs bé, a través d'aquest institut es van activar dues vies. Una eren les conferències populars i l'altra la Biblioteca Minerva de coneixements indispensables. Doncs bé, en l'àmbit pròpiament sanitari es van pronunciar 21 conferències, algunes d'elles amb projeccions, en 11 poblacions diferents de Catalunya, amb l'assistència d'unes 10.000 persones. I la col·lecció Minerva va publicar 6 títols relacionats amb la salut. I un altre aspecte molt nou, molt innovador, va ser l'aplicació del cartellisme a l'educació sanitària. La Mancomunitat va publicar i distribuir cartells d'una alta qualitat artística i educativa realitzats per artistes rellevants, com Ramon Casas o Francesc Galí, per alertar sobre patologies greus com la sífilis o la tuberculosi o les mosques o altres problemes. I finalment, el recolzament a la recerca sanitària. Per dir-ho així, va becar a persones per poder anar a formar-se com a postgraduats en diferents llocs d'Europa, també en l'àmbit sanitari, a visitar institucions per veure com es treballava mèdicament en aquestes institucions, i també amb la realització de cursos dintre aquests cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi. Alguns dels temes tractats van ser pròpiament d'àmbit sanitari. I amb la creació també d'instruments propis de recerca. Només mencionarem aquí que dintre l'Institut d'Orientació Professional hi havia un laboratori psicomètric i un altre antropomètric. A la Facultat de Medicina es va crear el laboratori o institut de fisiologia, al capdavant del qual estava August Pissunyer. I també, per exemple, es va crear un laboratori de psicologia experimental. Bé, aquests centres i algun altre van assolir relleu internacional, i això es fa evident a través de les seves publicacions conegudes a tot el món i per les comunicacions en congressos internacionals de la seva respectiva especialitat.